Som-hi, comencem. La militància de Junts per Catalunya aposta per trencar la coalició amb Esquerra Republicana al govern de la Generalitat. Amb un 55,73% dels vots, les bases del partit reforcen la línia marcada per Laura Borràs o Carles Puigdemont. El món municipal encara aquest anunci amb dubtes pel que pugui suposar per les coalicions entre els dos partits als ajuntaments. La notícia arriba en un context preelectoral als consistoris de la comarca. Precisament poques hores abans de donar-se a conèixer el resultat de la consulta interna, Meritxell Budó s'ha mostrat favorable a seguir formant coalició al govern amb Esquerra. La garriguenca acaba d'anunciar que vol presentar-se a l'alcaldia de la Garriga. Jo he votat que sí a quedar-nos al govern i he votat que sí a quedar-nos al govern perquè crec precisament que per transformar el país, per avançar cap a la independència, això s'ha de fer des del govern. I per tant, si no estàs a les institucions, difícilment podrem fer que s'avanci cap a la independència. No? A partir d'aquí també crec que és molt important, i jo sóc de les fermes defensores de la unitat de l'independentisme. Jo crec que en aquests moments una trencadissa en aquest sentit, si Junts acaba sortint del govern, que això es veurà amb el que decideixi la militància, els afiliats doncs, que aquests dies estem votant, crec que la trencadissa de l'independentisme serà tan gran que potser trigarem 3 generacions a tornar-ho a recosir.